Avui el nostre objectiu, no tenim un objectiu, sinó anirem creixent, anirem apretant durant tota la sessió i al final de tot anirem fent un descens. Però ara anem a activar el nostre cos, fer una marxa, puja els braços, puja les cames i vinga, ves pujant i ara ves-me d'un costat a l'altre, fem xap, porta, torna, amb la marxa, torna, torna, vinga, marxa, marxa. 3, 2, 1, prepara. Puja. Sisplau, molt de control amb l'exercici. Fixeu-vos bé amb el rang de moviment que estem utilitzant. Estem pujant, però molt important, no estem bloquejant els genolls. Prepara't, anem a terra, anem a fer unes flexions. Ara, descansa, prepara't. Sí? Recorda, les flexions les podem fer bé recolzant els genolls o si són ben valents o ben valentes, intentem unes quantes sense genolls. Què voleu fer? Va, comencem a dalt, puja i baixa. Ara estem fent unes flexions per activar el tríceps. En 6 segons, baixa i posa. Si ho necessites, tot això sempre si tu ho necessites i si tu consideres. Si et vols exigir més, no passa res. Acaba aquestes aquí dalt. Perfecte. Sí, petit descans. Ara anem a utilitzar una planxa, però anem a moure'ns. Anem a fer un mountain climber. Prepara't, situa. Braços, com sempre, recordem, rectes. Els canells estables, ben ferms i situat. I ara comença. Mou les cames endavant i enrere. El ritme és indiferent. Mentre que no em paris i portis les cames ben endins i van bé el core, tota aquesta faixa abdominal, no hi ha cap problema. Però com que la cançó apreta, nosaltres també. Gas. Gas. Vinga. I aprofita, descansa. Anem a fer un pont de gluti. Molt important. Angle de 90. Bloqueja bé. Apreta. I puja a poc. Quan estàs a dalt, contrau bé. Baixa. En el moment que el nostre gluti toca el terra, és una senyal perquè tornem a anar amunt. Sí, les mans, com sempre dic, és indiferent on les tenim. Si les podem tenir al terra, ben fixades, molt millor. Perfecte. Entra una més. Perfecte. Descansa. Ens situem aquí i anem amb una planxa. Planxa com sempre, normalet. En el moment que estem fent la planxa i l'espatlla la tenim cansada o els canells ens fan molt de mal, no passa res, podem aguantar aquí baix. Si no, lluitem i aguanta aquí dalt. I et poso un repte. Si has d'anar baix, fes-ho de manera fluida. No em posis els genolls, fes-ho de manera fluida i aguanta aquí baix. I el mateix per tornar a pujar a dalt. Aguanta aquí la planxa. Sí? Perfecte. I descansa. Super. Tornem una altra vegada a dalt. Anem a estimular els quàdriceps. Anem a preparar-ho. Col·loca't bé, recol·loca't la roba si ho necessites. Respira. 3, 2, 1. Comença. Puja i baixa. Per fer una bona squat has de tenir un ritme al cap. I aquest ritme no el pots perdre. T'obligo a que no el perdis. Vinga. Junta. A veure si em pilles. A veure. Com hem dit, durant tota aquesta sessió hem d'anar pujant la intensitat. Ja després ja la passarem, però ara gas.
no em paris, excepte ara, descansa, anem al terra, segona tanda, anem a fer tríceps. Aquesta vegada, aquestes flexions, anem a obrir, anem a donar-li bon estímul al pit. Obre els braços, porta els colzes cap enfora i el pit igualment al terra. Superbé. Continua. Perfecte, descansa. Recorda que al llarg de totes aquestes sessions la progressió te la marques tu. Avui pots començar fent amb els genolls al terra, però de cara, si ho repeteixes, necessito i et demano que pugis més. Ara torna, amunt, i arrima. Aquí. Recorda, les cames entren bé a dins, fort. Aguanta. Vinga. No hi ha pausa. Ningú para. No ens rendim. Fora. Necessito tornar, però és que això mai es demana. I demanaré a Déu si per mi. Continua, 5 últims segons. Haig de trobar una... I fem un petit descans. Perfecte. Tornem. Situat. Puny de gluti. Segurament, si per tu no hi ha pes suficient, si notes molt lleuger, no passa res. T'agafes una garrafa d'aigua i te la poses aquí, en el maluc, de tal manera que no ens rellisqui i que no ens vingui a caure a la cara. Perfecte, així tindríem un pes extra, que ja això ja és un nivell més. Així m'agrada. Perfecte, petit descans. Molt bé. Tornem una altra vegada amb la planxa. Anem a fer-la a baix per acabar d'apretar, per acabar d'activar. I així ho combinem. Aguanta fort. Bona posició. Les cervicals no cauen ni estan cap amunt. Estan neutres. Estem rectes el nostre cos. Les cames no me les juntis. Obre-les. No em treguis el cul. Baixa, guarda bé. I apreta fort l'abdomen. I d'aquí, aguanta una respiració constant. Perfecte. Descansa. Ara, anem amunt. Anem a recuperar. Ho tenim. Bastant ràpid. Vinga. Aquí. Mou. Molt bé. Molt bé. Imagina com si tinguessis un hula hoop d'aquests que hem tingut tots quan érem petits. I ara fixa't. Uopa! Fas un canvi de sentit. Perfecte. Perfecte. Què us sembla? Fem un altre? Molt bé. Molt bé. Fes-me una petita pausa aquí. Aguanta bé. Porta un costat. Aguanta. Porta un altre. Aguanta. Puja. Fora. Relaxa, relaxa, relaxa. Llibera. Molt bé. I com sempre ens dediquem uns moments per acabar de respirar. Inhala i exhala. Descarrega els braços, descarrega els braços. Perfecte. No em paris, no paris, no paris. Concentra. I mira, ni t'has adonat, una sessió més. Moltíssimes gràcies per haver fet aquesta sessió i ens veiem a la pròxima. Espero que us hagi agradat. Ens veiem, que vagi molt bé. Adéu.